Bé, bona tarda a tots. Soc en Xavier Miquel de Nexus Geogràfics i el que pretenc avui amb el poc temps que tinc és fer-vos 5 cèntims de la implementació del cicle d'Ajuntament de Cambrils i centrar-me específicament en un parell de capes que hem integrat que són provinents de la Guàrdia Urbana. Bé, en el cas de Cambrils, i que de fet com en la majoria d'ajuntaments es parteix d'un punt de partida en el qual es disposa ja d'una sèrie d'informació geogràfica i cartogràfica. En aquestes petites captures veieu a dalt una sèrie de dades que generen ja des d'eines específicament GIS o CAD, i per tant ja són susceptibles de ser integrades en qualsevol sistema. A baix, a les dues primeres diapositives de l'esquerra, hi ha conjunts d'informació que generen des d'aplicacions no específicament GIS, però que incorporen ja algun camp específicament especial que ens permet integrar-lo automàticament també a la nostra base de dades geogràfica. I finalment tenim dues capes específiques que són de sensors situats en via pública a les àrees de càrrega i descàrrega i la posició dels agents de la Guàrdia Urbana, que és informació que no està pensada de forma nativa per ser emmagatzemada en una base de dades. Per tant, el que plantegem a Cambrils és crear la implementació d'una solució que nosaltres proposem, que és el GIS Internet per a ajuntaments, que és una solució integral web en el que s'integra tota la informació geogràfica que conté aquesta organització. Aquesta informació, evidentment, hi ha una lògica, incorpora una lògica d'usuaris i grups que permet discriminar qui veu quin tipus d'informació, i el pretext o l'objectiu que proposem amb aquesta solució és incorporar a la consulta de dades geogràfiques a gent amb un perfil no tècnic, entenent el mapa com un llenguatge que tots els que estem aquí entenem, però que també entén la majoria de la població, un llenguatge que ens permet descobrir informació que ens passa al nostre territori. En el cas de la informació provinent de la Guàrdia Urbana, es detecta que hi ha algunes especificitats. Al final és un departament com qualsevol altre de l'Ajuntament, però té unes especificitats que fan que aquesta informació s'hagi de tractar d'una forma específica. Primer, no s'ha d'integrar només la informació que generen ells, sinó que també s'ha d'incorporar informació que generen altres cossos policials, els Mossos d'Esquadra en aquest cas. Evidentment és una informació, si nosaltres estem mostrant a una plataforma web, encara que sigui en un internet d'un ajuntament, estem mostrant la posició de les dotacions de la Guàrdia Urbana, és una informació especialment sensible i per tant s'ha de controlar la seva difusió dins l'organització. I en el cas de les capes de sensors de les àrees de càrrega i descàrrega i la posició de les dotacions, també es tracta d'una informació amb una alta variabilitat espacial i per tant també és una especificitat que ens fa tractar-la d'una forma lleugerament diferent. Bé, el cas de la posició de la Guàrdia Urbana, com l'integrem? Bé, al final, com molts de vosaltres suposo que ja us penseu, l'integrem a partir de la posició que emeten les diferents emissores de la policia. Aquesta posició es centralitza en una emissora central a l'Ajuntament, aquesta emissora està connectada a un ordinador i a través d'un petit middleware el que fem és incorporar-la a una base de dades, on es manté un històric de les posicions. Nosaltres el que fem amb un entorn securitzat i mitjançant un servidor de mapes anem a buscar les darreres posicions per a cadascun dels agents. En el cas dels sensors de les àrees de càrrega i descàrrega, la solució proposada és molt semblant. A les àrees de càrrega i descàrrega es va enviant quin és el núvol, quina és la posició, quin és l'estat d'aquella determinada àrea i nosaltres amb un petit middleware també l'incorporem a la nostra base de dades d'aquest creuament. I nosaltres el que fem són llançar alertes quan una àrea de càrrega i descàrrega porta ocupada més d'un determinat temps. Aquesta informació que ara mateix aquí estem consultant en viu ens planteja, i el manteniment d'aquest històric ens planteja alguns reptes per poder respondre a determinades preguntes que els tècnics i els polítics es fan en determinades ocasions, com per exemple aquests que veieu aquí. On estava un determinat agent en una determinada hora, quines són les àrees més patrullades de la nostra ciutat, això ens permet creuar amb tota l'altra informació
que us he ensenyat abans i que ja tenim prèviament carregada, i per tant al final es tracta d'incorporar usuaris i de fer més accessible la informació. Bé, em sap greu, he anat una mica a la carrera, si hi ha qualsevol cosa... Moltes gràcies. Quarta ponència de la